Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. ¿Qué tal? Bon dia. Sol, calor, basca són els principals components de l'oratge per acomiadar la primavera. Serà demà quan comença de forma oficial l'estiu, quan passen 24 minuts de les 6 del matí. Aire de vesprada al centre de la península, tingueren formació de núvols de tempesta, però quedarem molt lluny de la Comunitat Valenciana. Ui, tot pareix indicar, els mapes, els models diuen que podran tocar de refiló, però les zones lluny de la Safor, les zones de més al nord i interior de la comunitat. Comencem repassant les imatges del satèl·lit Meteosat per veure eixos núvols que encara es veuen al centre de la península. Són núvols que tenen certa activitat, que estan donant precipitacions a la zona centre peninsular des de primera hora de matí, i ahir podem veure com de refiló tocaran en les pròximes hores les zones més interiors de la comunitat. A la resta, hem vist este matí alguns núvols baixos en zones de litoral, però el sol està calfant de valent i les temperatures avui està previst que pugen més que les d'ahir. Ja ho han fet les temperatures mínimes, apenes en zones puntuals de l'interior, tenen valors al voltant dels 14 graus, tant a l'interior de Castelló com a l'interior d'Alacant. La resta de comarques centrals i de l'interior, temperatures al voltant d'eixos 15 graus que hem tingut a Titaguas, 16 de Muz i a Utiel, 18 a Xelva, 19 a Bunyol, 18 a Jalance, 17 a Alcoi, 15 al Pinós, cap al nord destaquen els 17 d'Atzeneta del Maestrat i de Segorbe, temperatura molt alta a Morella, 20 graus, i a tota la zona del litoral, temperatures més o menys com les d'ahir, entre els 20, 21, fins i tot 23 graus. No han baixat aquestes temperatures en tota la nit tropical, que ja va fent difícil nit, res de nit, poder dormir tranquil·lament per la nit. Així, a la Safor, la temperatura més alta de la nit ha sigut els 24 graus que hem tingut a Benifairó, d'ahir passem als 23 de Gandia, de Tavernes, els 22 d'Oliva i de la Font d'en Carròs, o els 10, la més fresqueta de Barx. Avui hem començat el dia amb eixos nuvolets en zones de litoral, que ràpidament s'han desfet. A partir de migdia veurem el creixement de núvols en zones de muntanya de la meitat nord, recordem, el Meteosat, eixes nuvolades que avançaven en esta direcció i que esperem que esta vesprada acaben donant ruixats i fins i tot tronades a les zones més interiors de Castelló i de València. Alguns intervals de núvols al centre i atenció, les temperatures tenen tendència a pujar. I amb esta situació meteorològica de sol, calma i estabilitat, la situació de risc d'incendis forestals és molt elevada a tota la comunitat, especialment esta vesprada en les zones de l'interior on podran formar-se algunes tronades en el moment que més baixa estarà la humitat. De cara als pròxims dies, poca cosa canviarà els primers dies de l'estiu. Un minutet i tornem a la previsió. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia,
una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. De moment, la situació meteorològica que no pinta, té pinta de canviar massa. Tindrem potser demà. Alguns models indiquen possibilitat de més tronades, però la situació meteorològica continua encapçalada per l'anticicló situat a l'Atlàntic, bloquejant el pas de les perturbacions cap a la península ibèrica, però hi tenim baixes pressions relatives, fruit de la mateixa calor que afavorirà el creixement de núvols d'evolució de vesprada. Pel que fa a les temperatures, tot continua igual, eix embolsament d'aire càlid que avança des del nord d'Àfrica, que demà es deixarà sentir de nou a tota la península i fins tot s'allarga a bona part de França, on també les temperatures són després d'estiu. Així, a la Comunitat Valenciana, temperatures com les d'avui o amb tendència a pujar. Demà, amb aquestes condicions, temperatures que sobrepassaran els 35 graus al nord de la península, arribaran prop dels 40 o tocaran els 40 al centre, al sud-oest, també a la part central i més occidental d'Andalusia, i de vesprada, sobretot a partir de migdia, i fins i tot de bon matí ja podem tindre el cel més carregat amb alguns ruixats al nord-est, a l'interior de la Comunitat Valenciana i també en zones de muntanya d'Alacant. Ho veurem amb més detall. Demà, de bon matí, ja tindrem el cel més carregat de núvols a la meitat sud de la comunitat, en punts del sud de València, del nord d'Alacant, en zones de muntanya, ja fins a migdia, ja acaba migdia, podem tindre algun ruixat i fins i tot podria escoltar-se algun tro, començant també a escampar-se els núvols cap a les zones de més al nord. No serà un dia d'estar tot el dia plovent, però sí un dia molt segur per donar la benvinguda a l'estiu, perquè de vesprada aquests ruixats, aquestes tronades, també poden afectar zones de més al nord de la comunitat amb una distribució molt irregular. Les temperatures sense canvis o amb tendència a pujar. Temperatures que ja tocaran o superpassaran els 35 graus a bona part de les comarques del centre i de l'interior, i a la costa difícilment quedarà per davall dels 30 graus. Demà continua molt elevat el risc d'incendis forestals a tota la Comunitat Valenciana, en groc tot el centre, interior de València, tota la província d'Alacant, el nivell és alt de risc d'incendis forestals i el nivell és mitjà a les zones de més al nord, tot i les tronades que a partir de migdia també s'escamparan cap a aquella zona. Els següents dies, ahir tenim com dijous, en principi tindrem alguns núvols, molt difícil que arribi a quallar alguna tornada a les zones de muntanya de Castelló, i el més significatiu és que dia a dia aniran pujant les temperatures, i tant divendres com dissabte, tot i que tindrem alguns núvols en zones de muntanya, no esperem que qualli cap tornada i les temperatures aniran pujant. Tornarem a parlar de molta calor de cara al cap de setmana. AgroSafor con Rundub, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.